cap al tard. La llum del jorn engrossa revinguda, d'onades d'or s'escola a l'occident. Entre núvols vermells, escorreguda, que l'últim bes de l'astre rei encén. I s'hi aboca l'ojorn com dins una urna, i s'embleveix l'ocel descolorit, deixant brotar en sai enllà una espurna del sol roent que l'oceà ha engolit. Si de la mar m'imbassen les onades, bé lluirien perles al vell fons, doncs més i de més velles n'ha deixades la llum del dia al traspassar los mons. L'orraig del jorn ve en mostra d'hermosures, totes s'amaguen per deixar lluir els que trauen lo cap en les altures, àngels de flama en pòrtics de safir. Les flors que l'alba mostrarà a pla i serra, què valen comparades a un estel? La llum del dia és per mirar la terra, la de la nit per contemplar l'ocel. Aquest poema de Cap al tard forma part del poemari titulat El cel, que és un poemari que es creu que Verdaguer comença a elaborar cap a l'any 1896, per tant, en un moment en què per ell és de crisi personal. Recordem que per desavinences vàries amb l'Església doncs està en aquesta mena de retir obligat, que és la gleba. Llavors, quan ell mor el 1902, doncs aquest llibre el deixa prou enllestit i li publiquen un any després de la seva mort. Per tant, és un llibre pòstum. En aquesta època de crisi, ell està preocupat pel que publica, té una mica més cura de no escriure segons què, per no tensar aquesta relació difícil que té amb l'Església, i potser per això doncs, canvia el títol que té inicialment el poemari, que era Celístias, per aquest títol actual, que és El cel. Ell mateix deixa notat que El cel li sembla un títol menys poètic, però més cristià. I com passa a vegades amb els temes referents a la creativitat, doncs aquesta limitació al final acaba generant un dels que per mi acabarà sent l'interès central del llibre, que és la dualitat, la contraposició o l'anar de la mà del cel cristià amb el cel astronòmic. En aquest llibre, per tant, trobem la inclinació religiosa de Verdaguer, és a dir, el Verdaguer dels càntics, de les flors del Calvari, que apareix de la mà d'aquest cel cristià, i per altra banda trobem també l'afició naturalista de Verdaguer de les excursions, el Verdaguer de les grans descripcions de paisatge que apareixen, per exemple, al Canigó, de mà del cel astronòmic. Ell aprofita que el paradís cristià, que aquest final cristià està situat tradicionalment no en un pla abstracte, sinó en el cel, per tant, en un element del paisatge, en el que tenim damunt nostre, per descriure en profusió doncs, planetes, constel·lacions, satèl·lits, amb gran detall i servint-se fins i tot de publicacions científiques de l'època. És un poemari, per tant, que és un estirar la mà cap al cel, un intentar tocar-lo, i d'alguna manera ho aconsegueix perquè, a tall d'anècdota, doncs, un astrònom l'any 2000, en Jaume Nomen, acaba posant el nom del poeta a un asteroide i, per tant, doncs, ara mateix hi ha un asteroide Verdaguer que ens està orbitant el Sol al cinturó d'asteroides. Cap al tard té una forma molt cuidada, com acostuma a passar amb Verdaguer. És un poema de 5 quartets, tots els versos són decasíl·labs, i llavors té una gran musicalitat que, en certa manera, crec que és deguda al fet que la rima, que és consonant, alterna rima femenina i rima masculina. Tots els versos senars són femenins, acaben en paraules planes, i tots els versos parells són masculins, acaben en paraules agudes, i per tant dona aquesta sensació més contundent, més de resolució, i així es dona com una mena de diàleg entre versos, i sembla que un vers va responent a l'altre. En general és una lectura molt fluida, no? És un poema que dona gust de llegir en veu alta
I tota aquesta fluïdesa doncs, acaba desembocant en l'última estrofa, que acaba amb una pregunta retòrica i després amb una contraposició molt primordial, molt essencial, entre el dia i la nit i la terra i el cel. El tema del poema és el pas del dia a la nit. I per tant, i sobretot tenint en compte que és un poema que forma part d'un recull que es publica pòstumament, doncs és fàcil llegir-ho en clau del pas de la vida a la mort. Verdaguer, al llarg de tot el poemari del cel, parla molt obertament d'un desig de la mort. Sempre es tracta la mort de manera positiva, de manera cristiana, a la fi. Es parla de musollets tenen son, les terres se'n fa llarg, que és una, el jo poètic és algú que vol morir, que desitja aquesta mort. I en aquest poema aquest desig de mort s'expressa a través de la bellesa del contrast entre el foc i l'aigua, no? Aquest sol, aquest foc, que és l'element humà, anant-se a apagar en aquesta aigua, que és l'element més aviat diví que ens precedeix. I, de fet, l'imaginari marí, de manera sorprenent, perquè és un llibre que parla sobretot del cel, doncs apareix molt al llarg de tot el poemari. En aquest poema en concret, doncs apareix de mà de paraules com l'oceà, les onades. Es parla també de l'oceà en relació a una urna i, per tant, se li dona a l'aigua aquest toc funerari, aquest caràcter, que es repeteix al llarg del llibre també a través d'imatges com el barquer, no? Que ens fa passar a pensar en Caront i es repeteix diverses vegades en diferents poemes, també el pas d'una riba a l'altra. I pel que fa a l'imaginari marí també es parla de la perla, que és una imatge que és freqüent en Verdaguer i que trobo que en aquest poema més és fonamental i que d'alguna manera segurament li prové de l'Evangeli de Sant Mateu, que parla de la paràbola de la perla, que s'explica que un comerciant que vol accedir a una perla, que és d'alguna manera la metàfora del regne de Déu, s'ha de desfer de totes les seves riqueses. Al costat d'aquesta lectura més en clau de pas de la vida a la mort, hi ha una segona lectura, que a mi és la que fa que m'agradi el poema, vaja, que és llegir-ho en clau d'una oda doncs, a la creació en els dos sentits, és a dir, a la creació divina. Llegim el poema i ens trobem doncs, amb una descripció molt acurada de tots els colors de la posta de sol, de cada matís de la llum, i per altra banda de la creació en el sentit més poètic, no? Aquí se'ns diu al final que per deixar veure les estrelles necessitem la nit, necessitem la foscor, i per tant, en lloc de defensar la llum de la raó tradicionalment, no? La realitat única que ens ensenya el dia, la visibilitat tradicional, la dels ulls externs, Verdaguer reivindica doncs, la no llum, la nit, la foscor, i per tant el medi que ens obliga a engegar els ulls interns. El poema acaba amb aquesta contraposició tan potent entre el dia i la nit, la terra i el cel. La llum del dia és per mirar la terra, la de la nit per contemplar l'ocel. Però ens hem de fixar que en aquests dos versos també es contraposen el mirar i el contemplar. El mirar com a expressió de la visibilitat diària, habitual, immediata, i el contemplar com a una expressió més de la lentitud, del temps de la pregària, el temps intern. Si el poemari d'alguna manera se centra doncs, en aquesta dualitat de cels, en el cel astronòmic i el cel cristià, en allò no palpable perquè és el cel, però que podem veure, que podem experimentar amb allò que no, amb allò inefable, doncs en aquests versos finals aquesta idea es repeteix de mà d'aquesta unió dels sentits externs amb els sentits interns i per tant d'alguna manera del cos amb l'esperit. S'insistia en aquesta contraposició entre el mirar i el contemplar és perquè trobo que molts cops perdem de vista quan escrivim o quan llegim que al final la funció bàsica de la poesia i de la literatura en general potser és produir plaer, un plaer estètic però plaer al final. I aquest llibre trobo que pot ser una molt bona porta d'entrada a l'obra de Verdaguer o a la lectura de la poesia en general perquè
ens ensenya que el plaer és arreu, que el plaer literari es pot extreure de qualsevol cosa, que no cal haver viscut una vida tan plena com la de Verdaguer, per dir-ho d'alguna manera, o tan plena de dolors, per altra banda, per produir un text literari, que només cal aquesta voluntat de mirada, de mirar diferent el món, de mirar des d'aquest règim més nocturn, intern, el que ens rodeja, per poder produir doncs, un text literari o per poder gaudir d'un text literari.